A vegades sembla mentida com passa el temps. Ja deu fer 5 anys que vam haver de marxar de Terrassa. Feina nova, amics nous, costums que mai t'hi acostumes. Recordo quan deia, jo mai marxaré a viure a l'estranger. A mi que no em treguin el meu pa amb tomàquet amb pernil. I ara ja ho veus, a Xangai. Mira, a fer el cor fort. A vegades les coses són com són. No sé si és pel fred o pels anuncis de la televisió, però quan s'acosten aquestes dates sempre me'n recordo de casa, dels Nadals a Terrassa. A principis de desembre l'àvia Mercè sempre deia «Ja han encès els llums de Nadal? Però si fa 2 dies que encara estàvem amb màniga curta». I recordo la mare amunt i avall pel carrer Sant Pere atrafegada. Sempre m'abrigava amb uns guants i una bufanda de llana. Jo acostumava a caminar amb la boca oberta i és que els aparadors quedaven tan bonics. M'encantava quan entràvem a les botigues perquè a dins, si estava tan calent que el nas i les orelles se'm posaven vermelles. Després normalment l'insistia per anar a veure el pessebre del Raval, que com cada any era diferent, i sempre esperàvem saber si el d'aquell any al tiet Joan li agradaria. Un any el pare em va portar a veure el xiu-xiu i jo estava tan nerviós que no em vaig recordar de dir-li que aquell any l'únic que volia era que l'avi es posés bo. Però ara que recordo, al final em va picar l'ullet i al cap de pocs dies ja teníem l'avi com sempre. Els dies de Sant Esteve els tiets ens portaven a veure els pastorets, o quan anàvem a jugar al quinto amb els de la classe, cada any el Narcís inventava noves rimes. Recordo comptar nassos al carrer amb ma germana, recollir caramels a la cavalcada amb un cistell enorme. Recordo l'olor de Nadal que feien els carrers de tots els barris de Terrassa, les cantades de Nadales, quan m'amagava entre els avets de la Fira de Santa Llúcia i ma mare no em trobava, els pessebres del Sant Esperit, les botigues de joguines, comprar neules i torrons a plaça i, sobretot, me'n recordo de casa meva, del meu barri, dels veïns que paraven el seu món per compartir-lo amb un somriure. Et vull explicar tot això, perquè per lluny que visquem, forma part de la meva història. I ara vull que ho visquis, que ho sentis i que algun dia també formi part de tu. Viu el teu Nadal a Terrassa. Terrassa fa Nadal.